el dia 17 de juny de l'any 2009. L'Ajuntament concedeix la llicència d'obres pel nou edifici que la Seguretat Social pensa construir a l'espai de l'antiga farinera. I el dia 30 de juny es materialitza el cobrament d'aquest impost per un import de 376.000 euros. Va passant el temps, aquesta obra no es comença i es van demanant diferents pròrrogues que l'Ajuntament va concedint. Fins que el dia 7 de febrer del 2018, al cap de 9 anys, des de la Seguretat Social, ens demanen la devolució perquè decideixen no fer l'obra. A partir d'aquell moment, al tractar-se d'un import tan gran, perquè pensin que l'any 2018 l'Ajuntament va ingressar per aquest impost en total 495.000 euros, imagini'ns tenir que tornar tots aquests diners, que per altra banda sí que és veritat que tenien tot el dret. Doncs bé, es comença a negociar la devolució per fer-ho a terminis i fins i tot l'alcalde Coromines en aquell moment es va desplaçar a Madrid i de paraula, només de paraula per això, li diuen que possiblement es podrà fer i que l'Ajuntament ho demani per escrit. Bé, a partir d'aquesta trobada és el que fem. Aquestes negociacions es van demorant, no ens cansem d'enviar cartes, de fer trucades a Madrid, a la delegació també del govern a Girona, no aconseguim respostes concretes i no aconseguim per escrit el que verbalment se'ns havia parlat. El dia 23 de juliol del 2020, l'estiu passat, rebem de nou una carta que ens reclamen que paguem el deute en la seva totalitat, sense esmentar els terminis que havíem estat proposant durant tot aquest temps. Aquesta carta estava firmada per una nova directora general. Com que havia passat tant temps, havien canviat també les persones. I li contestem dient, escolti'm, això ja ho estem negociant, la devolució de terminis. I si cal, i no té, li enviarem de nou tota la documentació. Ens diu que d'acord, ens diu que li juntem també un informe de l'interventor on consti el que ingressem per aquest concepte. Així ho fem i a més expliquem que el 2020 ha estat un any difícil a nivell pressupostari. Doncs bé, ni així hem aconseguit aquests terminis. El dia 22 de març ens demanen de nou la devolució i a més ens reclamen, per sorpresa nostra, uns interessos de demora des del dia 1 d'agost del 2018, data en què l'ingrés esdevé indegut. L'import dels interessos de demora són 37.000 euros, el que fa un total de 414.000 euros. A més, en aquesta carta ens diuen textualment, els llegiré, si este ingreso no tuviera lugar dentro del mes siguiente a la recepción de este requerimiento, por parte del Instituto Nacional de la Seguridad Social, se interpondrá el oportuno recurso contencioso administrativo. Resumint, tot plegat, una vergonya. Amb aquest episodi, de totes maneres, queda demostrada la poca sensibilitat que tenen pel món local. Pel nostre Ajuntament, des del moment zero, va reconèixer que el dret a la devolució del nominal el tenien i que el que demanàvem només eren terminis, terminis perquè ens donés una mica d'oxigen i, a més, que enteníem que si ens donaven terminis havíem de pagar uns interessos. Nosaltres també ho fem amb la gent que ens demana terminis, doncs nosaltres també estàvem disposats en aquest moment a pagar-los. En canvi, però no vam poder ni amb això. Amb aquesta situació s'ha posat de manifest la poca empatia que han tingut vers el nostre Ajuntament i amb la nostra ciutat, quan en un moment especialment difícil per la situació actual ha estat suficient per concedir-nos aquests terminis demanats. I és per això que vam haver de fer aquest ingrés i el vam fer per tota la seva totalitat. Bé, com molt bé explicava la Montse, a part de ser un import elevat, el que dol més de tot això doncs, és que, a part de que hi ha hagut aquest procés de negociació, el resultat no ha sigut bon en cap cas, no? Des del moment en el qual es reconeix, el 20 de juliol de l'any 2018, es reconeix el dret a devolució per part de l'Ajuntament, entenem que sobre aquest període, i aquest període, doncs, pel motiu que sigui, doncs, no ha sigut de profit, perquè estem parlant del cost inicial més aquests 37.500 euros que se sumen pel concepte de demora. I a més a més, per afegir, doncs, encara el terreny, el concepte en si no es resol. O sigui, el terreny segueix tancat o segueix en desús i en aquest cas doncs, haurem de seguir insistint que es pugui fer un tipus de sessió per ús públic o haurem de seguir fent això. Lamentar-ho i sumar-nos més que mai en l'element en aquest sentit, que entenem que això no és una manera de procedir ni és bo per Olot en cap cas. Entenem que ens sap greu que hi hagi hagut aquest enteniment entre
l'Institut Nacional de la Seguretat Social i l'Ajuntament de Olot per aquest cas, però sí que és una cosa que es va pagar des de l'INSA fa 13 anys, i per tant que és normal i a més és legal que s'ha de tornar, és evident, i que en tot cas si l'Ajuntament va demanar terminis, doncs em sap greu que no hagi estat així, però bueno, paguem perquè ens ho han pagat a nosaltres, ho paguem i tornem i està. El que passa que ara ens agradaria doncs, començar una negociació important amb la Seguretat Social, perquè penso que és important que la ciutat pugui almenys gaudir del solar on teòricament es havia de construir aquest edifici, que seria molt interessant per fer aparcaments gratuïts per la ciutat de Bot, que és un bon emplaçament. Això seria una cosa. L'altra, en futur, jo penso que seria molt interessant és que aquest edifici es fes o lloguessin un edifici o unes dependències per desenvolupar la administrativa de la Seguretat Social i que poguéssim enderrocar aquell volum que hi ha davant de l'INS que ens fa nosa perquè és dir, ens priva d'aquesta connexió natural i visual que és del Passeig de Barcelona amb el Passeig de Sant Roc, que són uns passejos molt emblemàtics per la ciutat. Si poguéssim eliminar aquell volum que hi ha davant seria una cosa molt positiva per la ciutat. Són coses col·laterals, però em sembla que són importants de comentar-les. Bé, senyor Guix, de demanar-ho ja m'he posat en contacte jo amb la Seguretat Social. De fet, vam telefonar des d'alcaldia en el director general de la Seguretat Social. De moment no s'hi ha volgut posar. M'ha dit que ens ha de fer saber doncs, que li féssim arribar a prescrit i que en tot cas ja ens dirien alguna cosa. Bé, jo sí que m'afegeixo les paraules de la regidora Montse Torres de que he trobat molt lamentable com ha anat aquest fet. He trobat molt lamentable com en un any com aquest en reclamin més de 400.000 euros i encara més que ho facin amb uns interessos de demora de gairebé 40.000 euros, conseqüència de no haver-nos resposta amb uns requeriments que havíem anat fent i que anàvem fent contínuament. És a dir, que si això es anava retardant era per culpa seva, no per culpa nostra, que esperàvem una resposta. La senyora Torres ha comentat que el senyor Coromines, l'alcalde anterior, va anar expressament a Madrid per aquest tema, perquè era una quantitat prou important i s'ho mereixia. Jo també he de dir que tan bon punt vaig entrar en aquest ajuntament com a alcalde, una de les primeres coses que vaig fer també va ser anar a Girona a la delegació del govern per aquest tema i demanar i insistir doncs, que ens fessin un ens permetessin pagar-ho en uns anys. Ens ha arribat en el pitjor any possible perquè, com poden imaginar, aquest any doncs, que havien fet aquest esforç d'estalvi doncs, per dedicar-lo a temes de reactivació econòmica i a temes de recuperació social, doncs no és el millor moment doncs, que d'un dia per altre hem de pagar més de 400.000 euros que ens venen molt i molt malament i que els trobarem molt a faltar aquest any. Però bé, les coses són com són, han anat com han anat i l'amenaça estava allà a sobre i per tant han complert amb la nostra obligació i ens en donem per assabentats doncs, en el ple.